més coses i en temps de crisi l'or és un dels pocs valors que aconsegueix mantenir-se. El metall preciós cotitza els darrers anys a l'alça. Com a conseqüència d'aquest fenomen han proliferat les botigues de compra-venda d'or. Són molts els ciutadans que han decidit desfer-se de les seves joies a canvi de doblers. Aquesta barreta de 100 grams d'or pur té un valor d'uns 3.000 euros. L'element més preuat s'ha convertit en un valor segur en contraposició als immobles i les divises. És per això que han proliferat moltíssim els negocis de compra-venda d'or. Només a Palma n'hi ha uns 70. El perfil del client d'aquestes botigues ben variat. Tota mena de clients, de persones que tenen autèntica necessitat de vendre el que tenen per anar a comprar, moltíssimes senyores que tenen joies que són velles i no les agrada, no se les posen i amb els doblers van a una joieria i compren una nova. La cotització de l'or és espectacular. Si fa 5 anys es pagaven 430 dòlars per una unça, avui se'n paga més del triple. Nombrosos inversors i països s'han bolcat en la compra del metall preciós i han provocat que el seu preu augmenti. Les joieries no deixen de tindre un sector en crisi perquè la gent el que necessita són doblers, no gastar, sinó recaptar. Con lo cual, moltíssimes joieries s'han adaptat a demanar permisos corresponents per poder treballar el que és la compra i venda d'or, perquè lògicament és el moment de la sortida en aquest moment. Els clients d'aquests establiments poden demanar que les peces siguin pesades en la seva presència, així com la prova de puresa. Per desincentivar els robatoris de joies, la policia exigeix a aquests locals que facin arribar fotografies de totes les compres, com també les dades del client.